Dani, bon dia. Estàs bé? Sí. Hola, bon dia. He vist una cosa que m'ha agradat moltíssim. Nare ha vist que el seu company no portava el tàper. I què ha fet Nare? L'ha agafat i se l'ha donat. Això està molt bé. Dylan, t'agrada el que t'ha fet Nare? Sí? Un aplaudiment per a Nare. Escoltem. Sí? A tots ens agrada parlar, que ens escolten, sí? Ara va parlar Maria José. L'amagatalls és un joc d'amagar-se i hi ha una persona que pisa i eixa persona quan acaba de cantar Moltes gràcies. Moltes gràcies. Es que había que hacer aquí. tenemos que poner esto aquí. Vale. Espera, falta el nudo de seguridad. Ah, vale. ¿Quieres una? Vale. ¿Qué te pasa? Me he bajado la prima. A ver así. Mira, te bajo un poco. Gracias. De nada. ¿Te ha herido? Sí, por favor. Gracias. ¿Te ayudamos? ¡Chicos!